Com estàvem arribat a mitjans de gener, el moment en el qual sol arribar el fred més intens de l'any, el moment en què climàticament les temperatures solen ser més baixes, però coincideix aquest pic de l'hivern amb una pujada clara de les temperatures que s'accentuarà més encara els pròxims dies. Estem bé en aquests mapes de moviment de masses d'aire, fixeu-vos en aquesta entrada d'aire càlid que tindrem a mitjans de setmana i com després, tot i que el cap de setmana entrarà aire més fred i a partir de divendres, dissabte i diumenge recuperarem temperatures notablement més baixes, per tant el termòmetre farà una baixada clara al cap de setmana, la setmana vinent sembla que rebrotarà altre cop aquesta entrada d'aire càlid i podríem tenir doncs una segona part del gener en general amb un ambient molt suau per l'època i només amb aquest parèntesi segurament del cap de setmana com a moment de temperatures més hivernals. Per tant, segona part del gener amb més sensació de primavera que no pas d'hivern en general. Mirem-nos els mapes de temperatura de cara als pròxims dies, les màximes previstes, fixeu-vos que encara hem d'esperar valors més alts de cara a dimecres, dijous, màximes que arribaran a superar els 20 graus en alguns punts de la costa i del prelitoral, algunes màximes podrien fins i tot fregar els 25 en punts de comarques de Girona o també alguns sectors de les Terres de l'Ebre, això de forma puntual, en general no s'enfilarà tant el termòmetre, però sí que hem d'entendre que serà, tot i els intervals de núvols que anirem tenint, un ambient bastant primaveral que tindrem aquests pròxims dies i com veieu al cap de setmana, divendres, a l'últim mapa d'aquesta seqüència, apareixen ja tons més freds que ens indiquen la baixada de les temperatures. Diferència de temperatura entre avui i els dies vinents, pel que fa a valors del migdia, fixeu-vos com el vermell encara predomina els mapes de dimecres i dijous, sobretot en comarques centrals i del nord-est, que és on el Garbí farà que es dispari més el termòmetre els pròxims dies, i a partir de divendres torna el blau en aquest mapa i de cara a cap de setmana també esperem temperatures més baixes i més hivernals. I podem mirar-vos també les temperatures mínimes de cara als pròxims dies per veure com el fred desapareixerà, fins i tot més a primera hora que no pas al migdia. I hem d'esperar doncs, que les temperatures de menys de 5 graus pràcticament quedin escombrades del panorama, ja no parlem de glaçades, sinó de mínimes com a mínim per sota dels 5 graus i tindrem dimecres i dijous moltes temperatures a primera hora de 9, 10, 11, 12, 13 graus en molts indrets, fins i tot en comarques interiors. A partir de divendres, com veieu, torna el blau als mapes, tornaríem a parlar de mínimes de menys de 5 graus i d'un ambient més hivernal, com hem dit, de cara al cap de setmana. Ens mirem ara els mapes de pressió i temperatura en altura per veure com tindrem aquest corrent de vents de oest, sud-oest, que marcarà la setmana pertorbacions actives entrant per l'oest de la península, deixaran precipitacions importants en aquest sector, però en canvi ens arriben desgastades al nostre àmbit i sí que haurem de parlar, això sí, d'un parell de canvis de temps. Un primer entre dimarts a última hora i dimecres i un segon sembla una mica més important de cara a divendres. Si ens mirem els mapes de precipitació prevista per dies de cara a les jornades vinents, veureu que doncs, dimarts al vespre comencen a aparèixer algunes precipitacions cap al vessant sud del Pirineu i dimecres, sobretot, esperem aquest front que, si bé en general deixarà ben poca cosa, només algunes precipitacions cap a l'oest de la Catalunya central, sectors del Montsec, alguna gota cap a ponent, però la resta pràcticament no arribarà a ploure. Sí que en alguns sectors de la Ribagorça, Pallars i més especialment al Pirineu Aragonès, les precipitacions aquí sí que podrien ser més importants, quantitats de 20, 30, 40 litres per metre quadrat que es puguin acumular, sobretot en cotes altes, més que no pas al fons de les valls en aquests sectors. Això sí, poca neu amb aquest canvi de temps, se situarà al voltant dels 2.000 metres la cota de neu, fins i tot pot ser una mica més alta durant les primeres hores de dimecres i això farà que, com veieu, els mapes de neu acumulada prevista, tot i aquestes quantitats de precipitació importants, ensenyin ben poca cosa, només en cotes molt altes del Pirineu esperem que aquesta precipitació arribi a ser doncs, en forma de neu d'una forma més o menys significativa. Al contrari, més aviat en cotes mitjanes tendirà a fondre's a part de la neu que hi hagi a causa d'aquesta pluja. I més enllà d'aquestes precipitacions a curt i a mitjà termini, hem de fixar-nos també en el que pugui passar més endavant, en el mapa de divendres, per exemple, de cara a aquestes precipitacions previstes per dia, per veure com tindrem aquest altre canvi de temps, que sembla una mica més extens, una mica més important, però que apunta més directament al País Valencià i Balears que no pas a Catalunya. I en tot cas, si arriba a ploure en alguns indrets de Catalunya, serà més aviat en comarques del sud, de Ponent, o en tot cas algunes de centrals, molt més que no pas, per exemple, en sectors del nord-est. Però difícilment aquest canvi de temps serà gaire important a la majoria d'indrets de Catalunya. Pot ser-ho, això sí, al País Valencià o també fins i tot en alguns sectors de les Balears. Si ens mirem, de fet, mapes de probabilitat que s'acumulin més de 5 litres per metre quadrat per dia, el que veureu és que tenim aquest canvi de temps de dimecres, com comentàvem, molt centrat al vessant sud del Pirineu, i de cara a divendres, incertesa encara en el pronòstic, però
els valors més alts de possibilitats que plogui amb ganes situats, com veieu, cap a sectors del País Valencià i del sistema ibèric. I més tard d'això, més enllà d'això, estirant una mica més la previsió, el cap de setmana tornaria a l'estabilitat i tampoc sembla que la primera part de la setmana que ve haguem d'esperar cap canvi de temps destacable. I per últim, mirem uns mapes de vent de cara als pròxims dies per veure com tindrem aquesta entrada de vent d'entre Garbí i Ponent, que serà protagonista entre dimecres i dijous, amb algunes ratxes puntualment fortes, en punts alts de la Catalunya central, sectors del Pirineu Oriental, i el vent també que s'enfortirà a la Costa Brava, sectors de la Costa Central, i que provocarà més mala mar de cara a aquest moment. Entre dimecres i dijous, maror forta, maror fins i tot en molts sectors litorals a causa d'aquesta entrada de vent de sud-oest. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.